L'Andalet era un noi que podríem dir que era una mica faltadet. Sembla que venia del cantó de Vic, d'una casa bé, que quan la seva mare estava embastat va tingué un robo i una agressió i va néixer degut a aquest fet una mica... El van col·locar al casal que el cuidessin les monges i ell feia feines pel casal, feia els recados, anava amunt i avall, sempre demanava un puro, no volia, sobretot si era un caliquenyo, o ja tenia famílies que ja li guardaven, li anaven a buscar. Un personatge molt popular d'aquí Premià, l'Andalet. L'Andalet era entranyable com un personatge del poble. El recordem molt per la Pasqua amb la seva cistella, que demanava bàsicament per les monges, perquè no s'ho quedava ell, no? Era molt, ja dic, molt bona fe, molt bon noi. Andalet, estàs molt content, més val sempre que... Jo sempre recordaré que cantava la cançó que deia París s'enciende París, i altres, o sigui, però vull dir, la canalla d'aquella època ens feia molta gràcia i anàvem enrere d'ell buscant, sentint les seves cançons. Forma part dels personatges el que en Pla deia els homenots de Premià, que crec que un dia, fa dies que ho penso, valdria la pena fer les petites biografies dels homenots de Premià, personatges que amb les seves característiques emmarquen una vida social i anecdòtica de cada població.